Balaguer ha acollit aquest dijous la celebració del Dia de les Esquadres de la Regió Policial de Ponent, en què s'ha fet el lliurament de distincions a diferents agents per actuacions i intervencions destacades a l'hora de prevenir delictes o salvar vides. Durant l'acte, des del govern català s'ha posat de manifest la importància d'una institució de país com és el cos dels Mossos d'Esquadra, que té alhora importants reptes de futur. Un acte en el que s'ha posat de manifest la importància d'una institució de país com és el cos de Mossos d'Esquadra, que després de la pandèmia doncs, encara ha agafat més valor i que, per altra banda, doncs, té reptes importants com, com fer un cos més jove, un cos més proper, un cos més tecnificat i, sobretot, un cos més feminitzat. L'acte s'ha fet a l'església de Santa Maria, on les autoritats han entrat amb la música de fons de País Petit de Lluís Llach a càrrec de la pianista balagrina Marta Mesalles. Hi han participat més de 500 persones i durant l'esdeveniment s'ha fet entrega de diplomes als Mossos d'Esquadra per les seves actuacions, als que es jubilen i també a ciutadans que han col·laborat amb aquest cos, a més de medalles a càrrecs de la societat civil i càrrecs dels Mossos. Precisament pel que fa al cos i als canvis que ha experimentat durant els darrers anys, el cap de la Regió Policial de Ponent, l'intendent Jordi Dalmau, ha dit que és bo que es debati sobre el model policial. Jo ja fa 30 anys que estic al cos i en aquests 30 anys tot ha canviat, la societat ha canviat. Nosaltres actuàvem d'una manera fa 10, fa 15 anys, que ara no és acceptada per la societat i això hem d'acceptar. Per tant, hem de canviar maneres de treballar si és que la societat així ens ho demana. Dit això, també hem de ser conscients que som la policia, se'ns requerirà solucionar determinades circumstàncies en determinats moments i que a més això ho hem de fer amb seguretat perquè la gent que tenim al carrer mereix treballar amb seguretat. Aquesta ha estat la primera vegada que Balaguer ha acollit aquest esdeveniment que a la província sempre s'havia fet a la Seu Vella de Lleida. Des de la Paeria s'han mostrat molt satisfets en aquest sentit alhora que han agraït als Mossos el servei que donen a la societat. Molt contents que es pugui fer de forma descentralitzada. Quan se va parlar amb el camp d'aquí de Balaguer es va oferir aquesta possibilitat. Després de 23 anys jo crec que està molt bé que aproximar-se al territori és una gran cosa i en aquest cas jo crec que també està molt bé per part de la gent de Balaguer poder veure aquest reconeixement a un cos tan bàsic per un país com és la policia, doncs es pugui fer també aquí a la ciutat i només compartir la majoria de bons propòsits que s'han fet perquè jo crec que estem amb el bon camí. Prèviament a l'acte, les autoritats han fet un recorregut per l'exterior de l'església de Santa Maria, on han saludat alguns membres del cos. Entre els assistents al Dia de les Esquadres també hi havia el comissari en cap dels Mossos d'Esquadra a Catalunya, Josep Maria Estela, i Xavier Castellarnau, cap de l'àrea policial de la Noguera.